Som al taller de postres i pastisseria, sí. Que més enllà d'aprendre a cuinar postres, hi ha altres objectius entorn sí. a aquest taller. Sí, hi ha uns objectius darrere que nosaltres el que fem és agafar l'activitat per poder treballar aquests objectius. Com un d'ells, per exemple, seria relacionar-se entre altres joves que potser no es coneixen, tenim hàbits d'higiene, hàbits d'alimentació, també tenim una mica treballar els rols de gènere, no? Fer una desconstrucció d'aquests rols, fer que els joves, nois i noies, participin en una mateixa activitat, agafar diferents cultures, diferents sènies, que estiguin en el mateix espai, no? I entendre també que els joves necessiten un lloc on ser joves i on poder aprendre a través de fer alguna cosa, no? El que fem és agafar un interès del propi jove i, doncs, a partir d'allà anar fent algunes coses de... per poder treballar aquest vincle, aquesta comunitat, aquest saber estar... I bueno, una mica més doncs, poder ser ell mateix. El jove rep un dossier amb totes les receptes que ha fet amb el dia, l'elaboració, els ingredients... I llavors al final, després ell a casa, pot tornar a reaprendre i a fer el que ha après aquí. Pastís de llimona, sí. que és el primer cop que el fas? Sí, el primer. T'agrada la llimona? Espero que sí, no? Perquè si no... Una mica. Escolta, i a tu t'has apuntat al taller perquè t'agrada la cuina? Sí, perquè m'agradaria tenir millor experiència, no sé. Vols ser cuiner de gran o què? Sí. Estàs batent els ous? Sí. Farina, sucre, llimona i el que ha fet el Mohamed, Aikar. I una ratllada. Quina bona pinta! Què en sortirà d'aquí? Com un pastís. T'agrada cuinar per tu o pels altres? Per tothom. Perquè cuinar també és una experiència per compartir-la, no? Sí. La comparteixo molt amb la meva família. Fa feliç que els sí. altres també puguin gaudir del sí. menjar que has preparat. Sí. És tan important preparar el pastís com després també netejar. La meva mare em diu que tens també que netejar, només cuinar. Tens que netejar i cuinar. Així tu ja cuines a casa teva, eh? Sí, també. Alguna vegada, i crec que el divendres passat, bueno, el dissabte passat, i he fet un pastís. I la meva mare m'ha dit que és raro, no m'ha quedat molt bé, però he fet que puc. Un pastís, però normal. Segur que estava molt bo. No sé. I què t'agrada de venir a aquest taller? Bueno, m'agrada cuinar, per això he vingut aquí a cuinar i també per aprendre moltes coses més i per això he vingut aquí. I també has fet amistats noves? Sí. Jo aquí porto 2 anys i m'han dit que parles molt bé català, però perquè sempre vinc aquí, per això parlo molt català. Quina bona pinta aquest pastís. Sí, bueno, és algo molt, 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 molt senzill i que creia que podia agradar i, evidentment, que tothom ho pogués fer. És molt senzill, amb ingredients que es tenen pràcticament a casa i, si no, són molt fàcil d'aconseguir al supermercat, per tant, bueno. Tu vens de família de pastissers? Sí. Sí, sí, els meus pares tenen una pastisseria des de fa 30 anys, pràcticament, i jo des de fa, 3 anys estic treballant allà, amb formació de mon pare. Receptes fàcils, econòmiques... I sí, el més important, penso, des de que em van comentar per fer aquest taller, és que sigui, que sigui econòmic, sobretot, que siguin productes que es puguin aconseguir al supermercat del barri, que no cal que sigui un luxe, que també ho podem fer cadascú. Has arribat el moment de provar, no? Sí, i tant!